Bé, agraeixo moltíssim el control que heu tingut sobre el temps tots els tres participants de la taula rodona i ara seria el moment d'obrir un torn de paraules si hi ha algú que vulgui adreçar algun tipus de pregunta o de suggeriment a algun dels participants tant a la taula com a la doctora Mercè Puig que està allà. No sé si hi ha micròfon de sala. La doctora Blanca Garí, sisplau. Sí, bueno, en primer lugar yo quiero dar las gracias a las 4 personas que han intervenido, simplemente que me parece que habéis demostrado que el tema del léxico es un tema fascinante y para nosotros, los historiadores e historiadoras, fundamental, porque sabemos muy bien que cómo se nombran las cosas es uno de los temas fundamentales para entender a una sociedad. Y en relación a ello yo tenía una pregunta sobre tu intervención y es una pregunta relacionada con esos documentos del siglo XI, del siglo XII también, pero sobre todo del XI en el que se introduce el catalán, no sé si hay que llamarle preliterario o como sea, y justamente el ejemplo del documento que has citado de Caboet me sirve para hacer la pregunta. Y es, ¿en qué medida piensas que juega un papel, si es que lo juega, la oralidad? Puesto que a mí me parece que no puede ser casual que, por ejemplo, en ese documento que has citado, el catalán se introduce en el mismo momento que se cambia de la tercera persona a la primera persona del singular. Entonces, ¿qué significa eso? Y también porque ese primer catalán o catalán preliterario lo encontramos muchas veces en documentos muy relacionados con la práctica viva de la sociedad feudal y especialmente en esos inventarios de agravios que no llevan muchas veces ni fecha y que, que están hablando de realidades y de prácticas que difícilmente caben en formularios, ¿no? Como tú muy bien has dicho. Pero entonces, ¿ahí qué rol podría tener, qué papel podría jugar la oralidad, si es que puede ser? Sobre esto que dices que estos primeros documentos en el que hay muchos párrafos escritos en catalán, es evidente que son juramentos de fidelidad que se han pronunciado de viva voz y los greuges, que es en el mismo caso, los agravios, exacto, por eso son los documentos en los que mayoritariamente aparecen. Yo los he introducido sobre todo para hacer ver los catalanismos, pero también para dar valor a esta documentación que nosotros poseemos y que hemos de estudiar, que no se ha tenido muy en cuenta a la hora de considerar cuáles son los primeros testimonios escritos en lengua catalana, siempre pensando en documentos literarios y siempre les homilies d'Organyà son posteriores, pueden ser lo literarias que sean, que también sería mucho que decir, pero que nos olvidamos de esta documentación tan importante también para el catalán. Sí, el doctor Bages, digues. Sí, volia dir una cosa respecte al que has dit, precisament perquè aquests documents es fan al moment i la prova és que trobem petits retalls impossibles de pergamí i és un document, amb unes lletres infernals que ens ho estan demostrant que és allà mateix, s'està fent, en aquell moment es pren nota i aleshores s'agafen aquests termes que nosaltres n'hem trobat tantíssims amb tota aquesta documentació feudal i que tu n'has fet referència. Quisiera señalar que los ejemplos que ha aportado la doctora Coder de lírica trovadoresca, los primeros los podríamos encontrar a finales del siglo XI, puesto que el primer trovador es a finales del siglo XI, y que ya es una traducción a la lengua vulgar, en este caso el occitano, provenzal, lemosín, como queramos llamarlo, de unos términos jurídicos que hasta entonces solo se encontraban en documentos jurídicos y de todo tipo de estos documentos de cesiones de tierra, de vasallaje o de lo que fuera. Y ya se expresan con una naturalidad, sin necesidad, porque es el lenguaje que hay en las cortes feudales, solo que traducidos, o sea, el valor es el de la traducción, el de la lengua vulgar y la metáfora a situaciones sentimentales, amorosas de la cançó, la trasladan con una naturalidad que no hace falta explicarla. Si digo que soy el hombre, quiere decir que soy el vasallo, etc. Es esta transposición natural que se hizo porque el ambiente lo propiciaba. Es decir, el mismo léxico que encontrábamos en los documentos, luego se pasaba a la lengua vulgar, a la canción,
al lujo, al espectáculo traducido. Es decir, el valor de la primacía de la utilización de la lengua vulgar en documentación literaria, poètica, no jurídica, però és important, importantíssim. Gràcies. Sí, només volia afegir que és una puntualització pertinent i que enllaçaria d'alguna manera amb el que ha exposat la doctora Puig al començament, a la seva ponència, a la seva lliçó, gràcies, a la seva lliçó de l'ús de com es transferia aquest lèxic en llatí a la llengua romans. Sí, la doctora Vinyales. Sí. A veure, jo tenia una petita qüestió per tu, a veure si s'aclareix una mica. O sigui, tu has trobat diferència entre el vocabulari que fan servir feudal els trobadors i els trobairits? Fan servir el mateix vocabulari feudal? Perquè llavors, clar, vull dir, de vasall a senyor i de senyor a vasall. He de reconèixer que és un tema que no he estudiat tal com vostè l'està plantejant ara, però diria que es fa servir el mateix lèxic, però que les trobairits, ara estic parlant sense fer recerca prèvia del que recordo, diria que les trobairits l'adapten, igual que reinterpreten les convencions de la lírica trobadoresca a la seva manera, el que fan és intentar aprofitar la connotació de poder que ofereix aquest ús del lèxic feudal per part dels poetes i dels trobairits, dels trobadors i de les trobairits, per reclamar que es compleixi aquest pacte, el pacte feudal, però al seu favor. No ho sé, estic parlant de memòria perquè la veritat és que encara m'agradaria fer-ho, però no m'he dedicat a comparar l'ús d'aquest lèxic que fan els trobadors i el que fan les trobairits. Però estic convençuda que a l'audiència hi haurà algú que pugui aportar més llum sobre aquest tema, perquè jo reconec que encara no... Diria que és això, diria que sí que el fan servir, però adaptant-lo a les seves... reclamant que es compleixi al seu favor, reclamant que es compleixi que aquesta supremacia, que aquest domini, aquesta sobirania de la dama es faci efectiva. Bé, una altra pregunta, però és per la Mercè ara. Mercè, sí, per tu, una cosa, no un suggeriment, d'això dels vents, que si el nord, que si l'aquiló, que si el cerç, a mi m'havia semblat trobar-hi una solució, però no sé si és bona. O sigui, que hi ha dues roses dels vents, una rosa dels vents geogràfica i la rosa dels vents local. És a dir, que a cada lloc poden tenir una visió del nord segons la seva geografia. Jo la solució la vaig trobar per Barcelona, que no sé si és bona. A Barcelona fan servir també, evidentment, l'orientació d'Aquiló, que pot ser o al nord o pot no ser al nord. I jo per Barcelona vaig trobar la solució que en alguns documents orienten segons les portes de la ciutat, la geografia local. És a dir, la porta del nord no toca ben bé al nord, però en diuen la porta del nord. Llavors, de vegades, si orienten segons la porta del nord, poden dir que allò és Aquiló, que és el nord, quan realment no ho és un nord-est, és més aviat que un nord. I sempre equival, o sigui, s'orienten per les portes, donen uns noms i s'orienten per la geografia, diguem-ne, pel nord geogràfic, que llavors hi donen uns altres noms. No sé si la geografia local, és a dir, l'estructura local o de muntanyes o de portes o del que sigui. Jo només ho he aplicat a Barcelona i llavors això em donava una mica d'idea de que hi havia dues roses dels vents diferents i m'ajudava a situar les coses al seu lloc. Jo ho vaig fer per Barcelona amb tots els documents del segle XI que limitaven la catedral i em va sortir poder identificar els llocs amb aquestes dues roses dels vents, una natural i l'altra girada segons les portes de la ciutat. No sé si això us podria ajudar a mirar-ho. Sí, és un embolic, és un embolic real. És molt complicat, molt complicat. Hi ha algú més?
Bé, em toca tancar la taula. Jo és que anava donant-li voltes al que he estat sentint aquí aquesta tarda, però com ja sabeu no és el meu tema, ni com a especialista de l'èxit, però sí que donava voltes una cosa, que sembla que en aquesta sessió hem parlat d'oralitat, d'aquesta introducció d'una sèrie de termes, o bé catalans, o bé germànics, o bé àrabs, o el que sigui, arrel de l'oralitat. Hem passat també per la metàfora, la utilització d'uns termes que passen a la literatura com a metàfores i després d'uns altres tipus de terminologia que ha presentat el doctor Bages i la doctora Ortuño molt precisos. Quan parlaves de les lèteres aquelles, d'aquesta necessitat de demostrar que allò és molt concret perquè no hi hagi error, que és el camp del dret. Suposo que aquests aforismes que ens has explicat deuen tenir una característica d'aquest tipus, que és el que correspon. Llavors, doncs bé, potser sense voler-ho hem tocat una mica això, de l'oralitat a la metàfora, passant per la precisió d'aquell que vol deixar constància d'un fet sense dubte, i penso que ha sortit prou rodó. Moltes gràcies a tots els que heu vingut, sobretot els que han participat. Em pots fer un favor, sisplau? Em pots passar aquestes bosses que hi ha aquí? És que no hi arribava jo ara, i és una mica un petit obsequi pels participants en agraïment del màster i de l'IRCUM perquè recordeu aquest dia. Espero que no el tingueu. Moltes gràcies.